Hola, hola. Que sabeu on estem? Escolta la cançó. Mariposa. Prenc mosses. Ja ho deixo, però ara ja us he connectat, Vinga, Molt va. bé. On creieu que estem? Pues... És el Vals que... de... Estem a un poble que es diu... Mariposa. Estem a Mariposa. Ho heu fet bé, segur, estem convençuts, Mira. home, sou grans. Mariposa està dintre del Yosemite Park, que es diu Yosemite, però bueno, és igual. Hem Nosaltres passat diem tot el Yosemite, dia. perquè Nosaltres diem Yosemite no mos acaba d'agradar. I és Mira, una mica, tornem a l'estil Navajo. Mireu, mireu. el Navajo era més xulo, Però A mi m'agrada molt, llits grans, habitació super espaiosa. Molt, molt. Veus? Per aquí podem ballar, vas de les mariposes, Així m'has veus? escollit abans de les mariposes. Veus? Se pot ballar per aquí, perquè és Gran enorme. artista, Dani Daniel. Yo ahí lo dejo. Lo conocen en su Dani casa, Daniel. aquí no lo conocen. Nosaltres l'estimem perquè Mira. diu mariposes. Mos ha servit. Mireu, veus? Aquí... Anna, que no ensenyes? Mira, veus? Perdó. Ella va ballant, però no... Se n'hi va. Cafetera, microones, nevereta... Nevera, tele grossa, molt bé. Mira aquí la tauleta. Les vistes, avui no trencarem la mosquitera perquè no n'hi ha. No n'hi ha perquè no hi ha Sí que n'hi ha, sí? Hòstia, Carlos... Hi ha mosquitera, però no la penso tocar. Mira, està trencada. No obrirem. Mira, Ja està trencada, Jo no he fet toquem res. Hi ha un problema aquí A amb veure si aquest es veu. país. Estem a vora de la porta d'entrada, Sí. És un poble molt petit que encara té... Bueno, que es va fer ric amb les mines d'or i ens han dit que hi ha cases que encara conserven aquell estil. Potser anem a sopar fora avui. I potser anem en busca d'alguna pepita d'or o vés a Sí, saber. a veure si estem rics. Bueno, aquí tenim un petit armari, el vas de les mariposes... L'armari no té porta. No, no sé, veu això. Aire condicionat, i us ensenyo... Molt bé, i lavabo, lavabo. Un moment de glòria. Mira, hi ha un gran espill. Com agafes l'espill? I aquí tenim el lavabo, bueno, tenen sempre Lavabo. secadors, superpotents, petits però molt monos. I el nostre bany amb banyera. Com el veieu? No el veieu? No veieu res, clar. Lavabo, Amb banyereta. Està bé, a mi Molt m'agrada xulo, aquesta està molt bé. habitació. Està bé. Està bé. Està guapet. Doncs apa, Molt guapet. On us deixem? Us deixem? us deixem. Demà serà San Francisco. Tenim ja la cançó pensada, aneu pensant, mariposes! Ciao. Adéu, M'anem adéu. ballant nosaltres,